Aquesta tarda farem tallers sectorials quan pensàvem en organitzar i muntar aquestes jornades internacionals de l'economia plural des del cercle de l'Observatori de Coòpolis. I va un moment que ens vam adonar que no tenia sentit que això ho treballéssim només des de l'Observatori, que al final les que estem treballant per transformar la ciutat som totes les que estem a Coòpolis, són moltes més, clarament, perquè no podem ser només nosaltres, però que tenia sentit teixir també aquestes aliances dins de casa. També, quan començàvem a preparar, un dels motors d'aquestes jornades ha estat preguntar-nos com seria un pla estratègic de l'economia plural per la ciutat a 10 anys. I sabent que no podíem tocar tots els pals, perquè no es pot a la vida tocar-ho tot, vam haver d'escollir alguns sectors estratègics que ens servirien per pensar aquest desenvolupament estratègic de l'economia social a la ciutat. I aquests han estat alimentació, habitatge i energia. I són els 3 tallers que són liderats pels cercles de Coòpolis. Després, gràcies a la participació de Urban Studies Foundation, vam afegir el de Commoning, que és com democratitzar la propietat i aquestes mesures de governança. Llavors, els títols que passaran, i ara us explicarem una mica cap on anireu, i després ja tornarem aquí. La idea d'aquesta tarda és que ara fem aquest treball per tallers durant 2 hores, 2 hores i mitja. Al final ha de ser un espai que ens serveixi per aprofundir i per debatre col·lectivament què és el que volem per la ciutat i pel territori, a un pla futur o quines serien les primeres línies que traçaríem i aprendre d'experiències internacionals i convidades. Tots fan molt bona pinta, a mi se'm fa difícil escollir. En principi ja ho he escollit, però potser si ara tenim moltes ganes de canviar, potser ho entendrem. Alimentació, quin paper poden tenir les infraestructures alimentàries i quin és el paper que l'economia plural pot donar a aquestes infraestructures alimentàries, no? Com podem transformar les infraestructures alimentàries en una governança pública cooperativa comunitària, i començarem amb la idea i amb el cas dels mercats municipals. Tot això passarà a l'aula 2, que és baixant per aquí. Doncs la 3. Energia, la pregunta que ens hem fet o el que busca és com des de l'economia plural podem tancar cercles de producció, comercialització i consum de l'energia, i en aquest cas comptarem amb 3 xarxes a nivell europeu i el cas, l'experiència èxit de Col·lectiva i Fàbrica ex-GKN. Finalment, housing, habitatge, finalment habitatge, que aquí la pregunta que ens fem és com podem blindar l'accés al sòl, i en aquest cas comptem amb el suport de la xarxa Community Land Trust del món, i en concret amb Nova York i l'Índia. Això passarà a l'aula 1 a baix. Finalment, però no menys important, tenim el taller de Commoning amb les companyes de l'Urban Studies Foundation per parlar sobre com democratitzar la governança i poder seguir explorant sobre aquesta paraula que hem fet servir tant aquest dia i mig, els Public Common Partnerships, i aprofundir-hi. Això passarà aquí dalt. Serà un taller que serà tot en anglès, per tant assegureu-vos que podreu participar, no només aprendre, sinó també participar, perquè el taller és participatiu, com bé diu la paraula. Per tancar, per explicar-nos entre totes com han anat aquests tallers i quin sentit han tingut. Si voleu pujar, if you wanna come up, Gaia from Energia, Mireia d'Alimentació i Adrià d'Habitatge, i ens expliqueu una mica. Sí, Adrià, hem estat a la taula d'habitatge
Bàsicament el que hem plantejat és posar, o sigui, el focus era desmercantilitzar el sòl, o sigui, com traiem el sòl de les lògiques del mercat i com des de lo públic, cooperatiu, comunitari avancem cap aquí. Bàsicament el que hem plantejat és com dos parts o dos grans blocs, un primer d'inspiracions i llavors el que hem fet és ensenyar l'exemple, en aquest cas t'havien de tenir Índia però al final han tingut Brussel·les i ens han explicat el model que tenen a Brussel·les, on bàsicament el que fan és un Community Land Trust, en aquest cas és amb molta participació de lo públic, tot i que hi ha una governança formal de la comunitat i dels residents, però en aquest cas la majoria de finançament i diners ve de lo públic i llavors el que també hem vist és això, no? com que és un model més fràgil perquè quan el públic si en un canvi polític es retira, doncs això. I després també hem entrat a l'exemple de, en aquest també Brussel·les, és interessant que pot ser també així, que el Community Land Trust el que fan és promoure ells mateixos la compra-venda d'habitatge. En aquest cas, com que tenen la propietat del sòl, és un mercat regulat de compra-venda d'habitatge per la pròpia CLT, diguéssim. Llavors és interessant com introduir aquestes lògiques que avui en dia estem batallant en regulació de lloguers, pues imagina't regulació de la compra-venda. Després amb l'exemple de Nova York ha sigut interessant tota la feina que van fent amb els CLTs, però lleis que estan introduint, lleis en aquest per blindar el CLT com un model, una llei també com el que va passar a Escandinàvia, a Dinamarca als anys 80, de facilitar la cooperativització de blocs, llavors estan també treballant amb això. I llavors la segona part del taller el que hem fet és com treballar amb els futurs de l'habitatge. No? Què és el que estem imaginant, què és el que volem, hem explicat també el cas català, que és el que estem fent, i ho hem contraposat amb els diferents tipus de futurs que poden haver-hi, potser més la societat de propietaris reloaded, un imaginari més turbocapitalista de plataformització de la vivienda i un imaginari més radical comunista de ja no hi ha el públic sinó només és participació directa de les treballadores. I hem estat una mica mastegant això. Nosaltres hem estat parlant de com tancar el cercle de l'energia comunitària i en primer lloc m'agradaria sobretot agrair a les ponents internacionals que han participat avui, les companyies d'Euskal Herria, les catalanes que viuen i treballen a Bèlgica i els italians que fins fa una setmana estaven en una assemblea multitudinària de 500 persones i han fet un forat per venir a Barcelona, que al final és espai amic i germà. I en segon lloc, i en genèric, però també m'agradaria destacar la feminització de l'espai. Hem aconseguit que 2 de les 3 ponents siguin dones en aquest cas. Dintre de l'espai crec que hem aconseguit també un espai bastant còmode. Pot semblar una obvietat, però en un espai com el de l'energia us juro que és molt difícil de trobar. Per tant, també gràcies a l'Observatori, a Coopolis, per generar aquests espais on tenir aquests debats des d'aquí. També un espacio cuatrilingüe muy seguro, el de la planta de abajo. Ha estat molt interessant que molts dels espais de partida posessin de rellevància i es reconeguessin com que la justícia social i la justícia climàtica per fi estaven trobant punts per treballar plegades, per compartir objectius, és a dir, ja no estem les activistes del canvi climàtic i les sindicalistes, ja sigui de treball o de l'habitatge, enfrontades, sinó que per fi estem començant a treballar juntes. I en genèric també, perquè crec que si em poso en coses al detall ja nos vamos a ir por las ramas, que hem intentat parlar d'energia amb totes les seves dimensions, que sembla que quan parlem de transició energètica parlem de fotovoltaica i hem parlat de mobilitat col·lectiva, hem parlat d'habitatge, un munt ha sortit tot el rato, sobretot quan parlem del dret a l'energia i per tant crec que això també és una idea transversal des del dret a l'energia, des de les fàbriques i des de les cooperatives a defensar. I can translate. We wanted to highlight that energy transition is not only related with energy generation, not only related with photovoltaics, which is mostly on our minds when we talk about energy transition, but it's mainly related with the right to energy, and so we are talking about housing, the right to a house, the right to a
an efficient house, and also about mobility. Most of the time is also one of the most forgotten sectors in the energy transition. I per destacar tres de les coses que m'han semblat interessants de les nostres ponents, una, la importància, encara que no sigui el nostre camp d'actuació del dia a dia, de la legislació, en aquest cas d'un sector on la legislació ve marcada d'Europa, on les competències les té l'estat espanyol, les comunitats autònomes poden fer alguna cosa i el municipalisme pràcticament poc, i tot i així és qui més fa. No? Que bàsicament la feina que fan els municipis o la feina que s'acaba recollint a Europa ve molt de les nostres experiències comunitàries i per tant que aprofitem les xarxes europees per aquesta cadena de transmissió per lleis que després ens apliquen, no? Per bé o per malament, i que les plataformes com el Right to Energy Coalition o Rescop estan per això. I al final, però segurament el més trencador, l'experiència de les companyes del ex-GKN, com elles li diuen, una fàbrica socialment integrada, una fàbrica que aposta per la justícia social des de la justícia climàtica, és a dir, una cooperativa de treballadores i treballadors que ha recuperat una fàbrica que es va tancar, que està en mans de capital internacional i que es proposa treballar al servei de la transició energètica justa i que necessita de tot el nostre suport. És el moment de l'alimentació. Val. Doncs en primer lloc agrair a les companyes que han vingut, a l'Ander, a la Txell i a en Javier, la Clàudia també, i que ens han posat una mica de marc, sobretot en Javier i la Clàudia, i després l'Ander i la Txell ens han aportat com dues experiències. Estàvem parlant... El que ens hem proposat en aquest espai és veure què està passant amb els mercats municipals i sobretot mirar-los com a infraestructura clau, no? A l'hora de plantejar l'alimentació i del dret a l'alimentació i potser ja la sobirania alimentària, però en qualsevol cas mirar-ho amb clau d'infraestructures històriques i culturalment molt arrelades que tenen aquest paper ben clau. I veure com el capital privat ha entrat en els mercats i això porta a un deteriorament d'aquestes infraestructures que acaben o bé morint, juntament amb si fa sentit o no l'actual model de mercats, aquesta entrada de capital privat, juntament amb aquesta crisi del model. Llavors veiem que els mercats o moren o acaben turistificats o acaben transformats en supermercats, que són els supermercats els que s'instal·len a dins de la infraestructura de mercat i s'apropien de tot això que envolta el mercat, que és com garantir una alimentació de proximitat, fer-la accessible, i aquest lloc l'acaben ocupant supermercats i grans cadenes de distribució. Constatàvem com el dret a l'alimentació, com passa amb l'habitatge, és un dret que està absolutament en mans de mercantilitzat, i per tant, si està mercantilitzat és difícil garantir-lo com a dret i per tant cal molta voluntat política per reapropiar-se d'aquest dret. I apuntàvem també la importància de recuperar la governança d'aquests espais, i aquí probablement la solució ve de nou per la fórmula pública cooperativa comunitària. I hem aterrat amb les experiències d'Azpeitia i el mercat de Manresa, que acaben Azpeitia, el que acaba fent és, a través d'una experiència cooperativa licitada a través de l'Ajuntament, poder desbordar la proposta inicial del mercat que hi havia, que era un dia amb uns horaris concrets i amb tota la dificultat de les productores per fer extensiva aquesta oferta cada dia, doncs a través d'una licitació una cooperativa pot tirar endavant un projecte de botiga en el mercat. I en Manresa, que hi ha el supermercat cooperatiu a dins de la infraestructura del mercat i ara també un obrador que
també el que aconsegueix és posar les productores al centre, al centre no, però en aquesta infraestructura, no? que també és molt important. Que això ha estat tot, que moltes gràcies per part dels cercles de participar. Hi ha hagut 3 tallers també de Comoning que han estat molt interessants i que podrem recollir les conclusions ara de forma informal de peu. Farem un petit tancament com a observatori perquè al final construir aquestes jornades ha estat una feina que també té sentit tancar, per tant ens aixequem i fem un canvi. O potser l'Adrià... Vale, crec que ara sé com se sent un polític, no? Perquè se suposa que has de dir alguna cosa per tancar, perquè si no seria raro, però alhora a ningú li importa una merda el que diré. Sí, vale. Només 3 coses. Sí, la primera sobre les jornades, aquestes jornades que hem fet, crec que hi ha, segurament es pot, no faré un resum, però segurament crec que hi ha una contradicció que és interessant portar com a síntesi de les jornades, i és que a ningú se li escapa que estem enmig d'un règim de guerra, que estem sent espectadors en directe d'un genocidi, que veiem posicions reaccionàries que volen reproduir, recuperar i enfortir les divisions de classe, gènere i raça, i nosaltres proposem aliances público-cooperatives comunitàries. Però aquesta contradicció d'una cosa, de dinàmiques macro, poderoses, jeràrquiques, que ens atravessen com un tsunami i alhora dir amb veu pitufada que apostem per les col·laboracions público-cooperatives comunitàries, crec que expressen alguna cosa. Expressen alguna cosa en el sentit de que, si voleu, darrere d'aquesta equació, d'aquest, com deia l'Ivan, d'intentar canviar les geometries de poder a partir d'aliances público-cooperatives comunitàries, en realitat el que està en joc aquí són aliances que ampliïn i que ens situïn en una correlació de forces guanyadora. Aleshores, aquesta correlació de forces, que vol ser guanyadora, crec que ha de saber fer servir els seus cicles on la institució, l'Estat, el poder públic per redistribuir la capacitat d'aquesta acumulació democràtica, de vegades no, de força per poder redistribuir, hem d'estar batallant i intentant que operi, que funcioni des d'un punt de vista progressista, de posicions, diguéssim, de classe treballadora, etc. I per últim, com a resum de les jornades i per acabar aquesta narrativa, crec que una de les idees, si més no per mi, crec que ha compartit amb la resta de la gent de l'Observatori, una de les idees que ha tornat a posar-se sobre la taula en alguna de les sessions, en algunes de forma explícita, jo crec que en altres de forma implícita, és aquesta idea del poder dual. És a dir, que des del contrapoder tu generes condicions, amenaces al poder existent per poder de manera col·laborativa i de vegades conflictiva fer servir aquest poder públic. I ara sí, enfront del règim de guerra, genocidi, etc., el que podem fer des d'un context com és Barcelona o Catalunya, però particularment on estem, és a partir d'aquestes col·laboracions públic-cooperatives comunitàries generar contrapoder. I aquí l'equació crec que funciona, és a dir, tot allò que s'ha produït en termes de col·laboració públic-cooperativa comunitària, ara, en el cicle en el que estem, és el nostre contrapoder. L'exemple és on estem. Can Batlló, el Bloc 4, tot l'ecosistema de l'economia social, públic, cooperatiu, comunitari, ha significat, segurament voldríem més, però ha significat construcció de contrapoder per un cicle que segurament no serà d'aliances tan fàcils i harmonioses amb el govern existent. Primera cosa que volia dir com a resum de les jornades. La segona és una mica compartir molt ràpid, ara sí, de veritat, l'agenda de l'Observatori
I partint d'aquesta idea de que les infraestructures que tenem són el nostre contrapoder, una de les coses que l'Observatori Coòpolis, en conjunt amb la resta de cercles i l'Ateneu, volem fer és posar en marxa aquesta idea de que efectivament pot haver-hi una planificació col·lectiva de l'economia, centrant-nos en alguns sectors estratègics concrets, com poden ser l'alimentació, l'energia, l'habitatge, tot això que es treballa dintre de l'Ateneu. És possible, a partir d'aquestes infraestructures construïdes de contrapoder, de cooperatives, de pols cooperatius, de la legislació que hi hem pogut crear, per exemple, en un context com és la regió metropolitana, és possible crear circuits de producció, distribució i consum que estiguin socialitzats? Aquesta és la pregunta política i un dels horitzons on volem treballar a l'Observatori. Això i també una cosa que també ha sorgit durant les jornades, que és fins a... M'ho diré d'una altra manera. Sí, la relació entre classes socials i economia social. És a dir, si la distribució d'aquests contrapoders i aquesta possibilitat de crear circuits de producció, distribució i consum la trobarem de manera més forta en territoris, districtes, barris, on hi ha més classe mitjana que fa economia social, o potser no, potser ens trobem que efectivament hi ha espais de producció, distribució, consum que estan lligades a una socialització de recursos, a un control del benefici, etc., que són de classe popular o treballadora, però que no s'assimilen a si mateixes com a economia social. Tercera cosa, hem fet aquestes jornades internacionals de l'economia plural, les hem fet aquí, des de l'Observatori Coòpolis, amb tot l'Ateneu, amb els cercles. La idea, a l'Urban Studies Foundation, amb la Berta Riera, la idea és si potser, i això és una invitació, a que també escollint estratègicament en quin territori ho fem, perquè potser això dona força a alguna idea o dona força a alguna iniciativa, que algú dels que estem aquí, alguna entitat que està aquí, algun territori aquí, que està aquí, vol acollir això i fer-lo. Segona jornada d'economia plural, a on, Marc? Al Quebec? A Mississippi, potser? A Itàlia? I això era. O sigui que des de l'Observatori Coòpolis i totes les entitats que hi formem part, superagraïts de l'acollida i de l'energia que s'hi ha posat, que agraïu o disculpeu cadascú que escolli aquest dia intensíssim que acaba amb aquest torrón, com és en anglès torrón? I anem a fer una birra o un suc ecològic per qui no s'atreveixi i Omnia Sum Comuna.